El Marc de Color-rosa, com us deia abans, que està dedicat a la difusió de la joieria contemporània i que inclou també una petita part del meu treball. Els menús i títols estan en anglès, el blog és bilingüe. O sigui, la idea d'aquest blog era fer una recopilació de treballs d'artistes, joiers, encarats, o sigui, bàsicament per la joieria, podríem dir, contemporània, que és la joieria que està més a prop de l'art, que es mostra a galeries, o sigui, que és una joieria que no és la joieria pròpiament comercial. Llavors, he publicat pràcticament un post diari durant més de 4 anys i he comptat amb col·laboracions puntuals, com ara les joieres Rosa Nogués i la Corunya Prats, i és el dissenyador gràfic Jaume Vilaclara, que m'ajuda des de fa molt de temps, en tota la part del disseny gràfic, també amb aportar, o sigui, buscar artistes que troba, no? És a dir, el blog està hi ha els menús, aquests que veieu aquí, hi ha una petita part que és del meu treball, que és l'apartat My Work, i aquí hi ha dos subapartats, que un és el meu treball de joieria, que jo aquí, a diferència de la botiga on ho vaig posar, és el treball més artístic, podríem dir que tinc 2 camps diferenciats, i després, d'altra banda, cada diumenge també publico una fotografia en el blog. O sigui, el blog és un blog de joieria contemporània, però també té el meu segell personal, és a dir, no és una cosa simplement asèptica, podríem dir que és una mica personalitzat. Llavors, també les col·laboracions que tinc són col·laboracions esporàdiques i sempre l'he mantingut molt tot a sol, és a dir, l'he fet molt meu. Consisteix en una sèrie d'entrevistes que vaig fer a diferents artistes, quasi tots joiers, no? O sigui, jo ho vaig fer durant diversos anys. Aquest any això ho he parat, perquè tot això, després la meva vida és un volum de feina molt gran i la veritat és que no hi guanyo res en tota aquesta història. I esclar, també m'he de frenar una mica a l'hora d'invertir el meu temps, perquè porta molta feina i hi ha coses que les puc continuar fent i d'altres que no, com aquesta, que l'he deixat aparcada. Però durant l'any passat vaig fer 6 entrevistes i aquestes 6 entrevistes es van publicar també en el web Pirinx 02, que és el web de joieria contemporània més important del món en aquest moment i que es fa des de Barcelona. És a dir, aquesta part, que és on està en una columna a la dreta, és allà on pots anar a consultar totes les persones que estan incloses en el blog. Tots els artistes que al llarg de tot aquest temps hi han anat recopilant informació, ja sigui que han fet exposicions, ja sigui simplement presentar la seva obra, etc. Després, aquí també a la part dreta, a la columna de la dreta, hi ha uns links que porten a la botiga i després algunes de les xarxes allà on em mor, com el Twitter, el Flickr, el Pinterest. Llavors, amb el pas del temps m'adono que la forma de comunicar està canviant. En vez que cercadors d'informació ens convertim en receptors d'informació. Això va passar més o menys fa un any, quan vaig veure que jo mateixa no tenia temps d'anar a consultar tots els blogs i coses que abans feien. És a dir, llavors vaig veure que el Facebook i el Twitter eren unes eines que jo havia entrat però a poc i que era el moment d'entrar-hi ja d'una manera molt més activa, perquè eren realment les eines que m'interessava i que veia que allà comunicava molt més fàcilment amb la gent. I llavors, ara fa un any, va ser quan vaig decidir obrir 2 fanpages. Una, que és Marc de Color-rosa blog, i l'altra que és Marc de Color-rosa Montserrat la Comba. I llavors, a partir d'aquí, la feina en el blog va canviar una miqueta. És a dir, no va ser el post diari, sinó que va ser un post setmanal, el que vaig començar a publicar, i en canvi, en les fanpages, l'activitat era molt més sovintejada. Aquest és l'aspecte que tenen les 2 fanpages, la del Marc de Color-rosa blog i la de Montserrat la Comba. Aquí utilitzo l'anglès, bàsicament, i les característiques, el que les caracteritza bàsicament és la immediatesa i la interactivitat. Perquè, clar, aquí de seguida hi ha respostes de la gent, que si m'agrada, que si no m'agrada. Llavors al blog hi publico les meves troballes a nivell de joieria, d'altres autors, anuncis d'exposicions, conferències, fires, tallers, etc. Així com també comparteixo informacions de tots els meus contactes que em semblen interessants. Per exemple, ara, avui s'ha inaugurat a Amsterdam una fira molt important
d'arts and crafts, no? Però la joieria ja és una part important d'aquesta fira. Doncs molta de la gent que hi participa, evidentment està al Facebook i al Twitter, explica, penja fotos, etc. Tot això, les que em sembla que són interessants, les comparteixo també a la fanpage. I llavors va molt bé perquè a partir d'aquí, aquesta interactivitat amb la gent m'ha portat, a part de conèixer molta gent, realment jo crec que m'ha servit positivament per la meva feina pròpiament. Després hi ha una altra cosa que també vaig fer servir ara fa poc perquè m'interessa entrar a tots els nivells a la xarxa i veure de quina manera comunicar més i millor amb gent. Llavors l'any passat vaig treballar una sèrie de paisatges que es titulava Paisatges impossibles i llavors vaig fer una petita presentació i evidentment la vaig penjar a la xarxa i què millor que penjar-la a YouTube i ho vaig fer en els 3 idiomes, això sí, perquè la xarxa veig que l'idioma és l'anglès. Aquest és un problema també, no? Vull dir, va molt bé, però alhora també és un problema. Per exemple, per mi ho ha sigut una mica perquè jo no ho domino molt, però també n'he anat aprenent. I com que el que vull és comunicar-me, doncs, bueno, intento fer el que puc, no? Tinc una persona que m'ajuda, també, un americà, que col·labora amb mi, m'ajuda en aquest nivell, i després coses com aquesta, doncs, bueno, jo aquí veia que havia de fer amb els 3 idiomes i ho vaig fer amb els 3 idiomes. I ara, en futur immediat, tinc ganes de fer d'aquí a final d'any un petit canvi, de tal manera que el blog, més ben dit, el domini, quan entrem en el domini mardecolorrosa.com trobem aquests 3 apartats. Per una banda, el blog de joieria, com fins ara, després una web on expliqui jo la meva feina personal, que no la tinc, és a dir, m'he dedicat molt a promocionar feines d'altres i jo encara no tinc el meu web, en realitat, i després un link cap a la botiga online.